Ara fa exactament 2 anys d'aquell 9 de novembre de l'any 2014. Aquella votació massiva del poble català, 2.350.000 persones anant a votar pacíficament, cívicament, va provocar la pitjor de les reaccions de l'Estat i del govern espanyol. Fiscalia, tribunals, querelles, amenaces. Davant d'això, nosaltres que hem respost sempre amb les urnes i amb els vots. Per tant, com que el nostre camí és votar, jo ho tornaria a fer. Posar les urnes a disposició dels ciutadans no és un acte criminal, és un acte democràtic i ho tornaria a fer. I ho tornaria a fer com ho vaig fer. I només tinc paraules d'agraïment per tota aquella gent que ho va fer possible, pels voluntaris, pels participants, per la societat civil, pel mateix govern que no va torontollar a l'hora de tirar endavant. I és cert que ens podran manllevar la son, però mai ens podran manllevar els nostres somnis. I el 9N va ser un somni fet realitat, un camí per tirar endavant, un camí que no hem de deixar mai. El 9N vàrem obeir el Parlament i el poble de Catalunya, ho vàrem fer possible entre tots, no vàrem posar ningú contra les cordes, al contrari, vam donar sortida a tothom i ho tornaríem a fer. El 9N, després d'aquests 2 anys a punt de complir-se, es veu perfectament com va fer aquella llavor que ha anat fructificant, exigint ja d'una manera cada vegada més contundent el dret a parlar, el dret a pronunciar-nos, el dret a decidir, el dret a dir com volem ser i com volem ser governats nosaltres mateixos.